així s'ha escollit aquest dissabte en les primeres... La situació sanitària que viu Catalunya per la pandèmia ha obligat el govern a aprovar el decret llei que habilita el vot per correu postal i el vot electrònic en els processos d'elecció de les juntes directives i de la presidència de les entitats esportives. Aquestes mesures extraordinàries volen facilitar que les entitats puguin renovar els seus òrgans de govern, garantint al mateix temps la salut de les persones, limitant els desplaçaments i la interacció social. Així doncs, s'autoritza a les entitats esportives a establir el vot per correu postal i per mitjans electrònics en els processos d'elecció de les juntes directives, sempre que quedin garantits els drets d'informació, que quedi constància de la recepció del vot, que se'n garanteixi la identificació de l'elector, l'autenticitat i el secret del vot i s'adoptin mesures que impedeixin la duplicitat i que en garanteixin la incorporació al moment de l'escrutini. També es podran celebrar assemblees generals a distància per elegir els membres de la Junta Directiva. Es manté, però, la prohibició de fer aquests actes a distància per modificar els estatuts i reglaments de l'entitat, aprovar el vot de censura, acordar la transformació, la fusió o l'escissió de l'entitat i dissoldre l'entitat. Sobre la llista, alguna consulta?